think he improved a lot during the last 3 years. So today he's one of the best players of the world. So that's the real thing, because he's young, very young, and he's winning a lot of matches. So he's having a great improvement year by year. So let's see, it's going to be a tough one. Àlex de Minyor és una de les majors promeses del tenis mundial. El tenista australià de tan sols 19 anys ve de guanyar el primer torneig ATP a Sydney. El número 29 del món va superar a la final el veterà Andrea Seppi. L'únic precedent entre Nadal i de Minyor va ser l'any passat als 16 anys de final de Wimbledon. El tenista manacorí es va imposar amb comoditat a l'australià en tres mànegues.